Bé, seguim aquí a la Mercè, amb dues tabaleres, no? Sí, i tant, dues tabaleres. Les més bones que hi ha, sí. Les que estan més bones o les més bones? Les dos. Sí, les dues coses. Tu ets de Barcelona, no? Sí. I tu ets de? De Brussel·les. Brussels. Brussel·les. I tu? Jo, de Catalunya. Vale. Ah, de Catalunya. Sí. I com és que va durar venir a Barcelona i tocar aquí? Bueno, perquè visc a Sants i fa molts anys que estic aquí vivint i m'ha apuntat a tabalers i molt xulo. M'he quedat super... No vols provar Diable? Com? No vols provar ser Diable? No, jo vull ser tabalera, m'agrada música. No vull tocar. Diables, a mi m'agrada molt veure-us. I sentir-los. Perquè el rabo... Sí. Però cremar t'ha d'agradar, sí, a mi no m'agrada. No vas cremada? No vull cremada, no. Que un capullo, tu. I de la Mercè què en penseu? És molt maco, Ets un alcohòlic. Que pesado. Ets un alcohòlic, és el que pensem. Anda, bé. És muy bonito, ens agrada molt. Sí? Molta festa, sí. Jo és el primer cop que participo, doncs no ho sé. Et desvirgues avui? Com? Et desvirgues avui? Ja, exacte. No me gustan las entrevistas. Perquè vine aquí a Vallcony. Que habla mucho. Encantada, Bueno, que vagi molt bé, Igual, moltes gràcies, A gaudir de la festa. I gràcies, guapo.